Ja estem en directe, Atenció. No hi ha ningú. No hi ha ningú? 4 espectadors simultanis. Ah, no ho he vist. On és la tele? Aquí? I quan estiguem al 7... Quan estic al 7? Però espereu que jo digui, districte. Quan jo dic districte ja feu el... Vale? Al 7 què? Al minut 7. Perquè és a un quart i El mig. bigoti llavors- papá me se't cau. ¿Te aprieto, papá? No, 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 no. és l'apretall. Qué mal el vestit. Bon dia, bona gent dels països mexicans. Bona nit des dels estudis centrals de l'NTV a Verges, districte República. Ja està? No, més. Pa. No, a totes? Aviam. Pia. Ara. Bueno, deixo entregar el barret davant de tot aquest públic que participa i aquests participants que fan de públic. Bon dia. Bon dia. Molts petons i moltes abraçades als nous concursants i a la nova gent que ha fet un...